temps llunyà. Som hereus d'aquell encís de Sarrià, tants moments gravats a foc a la memòria d'una glòria que els herois van somiar. Sempre endavant, per l'escut d'un club que portem a la sang. 1000 derrotes, 1000 victòries, 1000 ferides, que som l'Espanyol i això és la nostra vida. Som tants anys desafiant a l'impossible, som guardians d'aquest amor indestructible, lluitant a contracorrent, plantant cara al patiment, amb la força d'un sentiment invencible. Queda història per escriure cada dia d'aquesta meravellosa minoria, un passat de tradició, un futur ple d'emoció i el record d'un capità que sempre ens guia, sempre ens guia. Una passió que s'escapa més enllà de la raó, amb el blanc i blau al cor segueix l'herència. Som família, som orgull, som resistència, sempre fidels. Als pericos tenim l'ànima rebel,